és notícia. Solsona implanta la recollida selectiva de residus al nucli antic amb un nou funcionament del servei. Els contenidors es col·locaran a la via pública 3 nits a la setmana. Des del diumenge 17 d'aquest mes, els veïns del nucli antic de Solsona hauran de canviar d'hàbits en relació a la gestió dels residus. L'Ajuntament implanta la recollida selectiva en aquest àmbit de la ciutat i ho fa amb un nou funcionament del servei per reduir la presència dels contenidors a la via pública. En els 3 punts actuals de recollida, les places de Sant Joan i Sant Pere i el carrer dels Dominics, s'hi mantindran els contenidors de rebuig i de fracció orgànica com fins ara, i s'hi afegiran els de paper cartró, envasos i vidre, però només durant una franja horària i 3 nits a la setmana. Així, només hi haurà la presència d'aquests contenidors a la via pública els diumenges, dimarts i dijous de 8 del vespre a 8 del matí de l'endemà, segons ens explica el regidor responsable de l'àrea municipal de Medi Ambient, Antoni Carralero. El que farem serà treure els contenidors de la via pública durant el dia. Estaran instal·lats només 3 nits a la setmana, que seran les nits de diumenge, dimarts i dijous. I el que volem fer també és aprofitar per implantar la recollida selectiva, perquè fins ara amb el nucli antic no hi era. I ara mateix hi ha 3 punts de recollida, el nucli antic, que són el Plaça Sant Joan, el Plaça Sant Pere i la Plaça del Consell Comarcal. Ara mateix hi ha 2 contenidors de rebuig i un d'orgànica. El que farem serà deixar-ne un de rebuig, el d'orgànica, i llavors també n'hi haurà un de cada fracció de selectiu. O sigui, n'hi haurà un per envasos, un per cartró i un per vidre. El nou sistema de recollida de residus al nucli antic suposa una despesa extra per a la regidoria de Medi Ambient, que es quantifica en uns 10.000 euros anuals. En casos d'emergència, fora del nou horari, el regidor recorda als residents del nucli antic que disposen de 5 illes de contenidors al voltant del recinte emmurallat, a l'avinguda de la Mare de Déu del Claustre, la plaça d'Antoni Guitart, la carretera de Basella, el Camp del Serra i la plaça de Sant Roc. Entenem que pels veïns segurament al començament doncs, ja sabem que tots els canvis són... costen d'adaptar-se a les noves situacions, però el que sí que els demanem és la col·laboració, perquè pensem que si encara que l'Ajuntament posi totes les eines que tingui a l'abast dels veïns, si els veïns no hi col·laborin i no poden donar la seva part, no guanyarem res. Per tant, el que sí que els demanaria és això, que col·labori.